Les vocals de la muntanya. Hi havia una vegada una casa a la muntanya on vivia una família molt feliç. Tenien 5 filles. Els seus noms eren A, E, I, O, U. A era la germana major. Li agradava molt cridar i expressar la seva alegria tot el temps. «Ah!», deia quan alguna cosa li agradava o li emocionava. E era la segona. Ella era més tímida i sempre començava les seues frases amb no sé si m'agrada. Anem al parc?» I era molt entremaliada. S'amagava tot el temps i gastava bromes a tota la família. Solament la podien descobrir perquè sempre se li escapava un «Ii!». Pareixia un cavallet. O era una de les més xicotetes i sempre s'emocionava per tot. Deia «Oh, que bonic! Oh, que cel més estrellat!». Finalment tenim a U. Aquesta sí que era juganera. Li encantaven les històries de por i sempre anava espantant a totes les seues germanes fent «Uh!». I així us deixem aquesta xicoteta història sobre les vocals que viuen a la muntanya. I conte contat, ja s'ha acabat.